Que vostès vinguin així a parlar per Ecoembe, a mi em pareix que és una mostra d'una desconfiança que crec que jo personalment no mereix. Perquè quan vostè diu Ecoembe els va presentar mentira. Ecoembe en setembre no va presentar res. Nosaltres no tenim constància de cap programa, de cap pla. I vostè sap de l'existència d'aquest pla per Ecoembe justament després de que Ecoembe es reunira amb nosaltres i diguera que aquest pla estava en marxa. Vostè el coneixia abans. Pues si vostè el coneixia abans, m'agradaria, per favor, que me'l passara per escrit perquè nosaltres no tenim constància d'aquest pla. Ni torna a dir, nosaltres no tenim constància de cap pla, ni per registre d'entrada, ni per un document, ni per res. Però si vostè vol edificar tota la seva argumentació en que hi ha un pla, ho pot fer. Però sàpiga que està edificant tota la seva argumentació en l'aire. Perquè aquest pla nosaltres no en tenim la mínima constància. El que sí que li vaig a dir és de què tenim constància. Després d'una reunió amb Ecoembe, estos que pareix que vostè està disposada a representar així i a parlar en el seu nom, pareix, després d'una reunió Ecoembe ens va dir que ells donaven el 74,8%, vostè ho ha dit també, donant per bones aquestes xifres, donaven el 74,8% de resultat. Nosaltres li diem, no, no, les nostres xifres no són aquestes. En els envasos que ens ocupen, i ja he donat les xifres abans, vostès no donen ni el 25%. Diuen, no, no, donem el 74,8%. Molt bé. I nosaltres els diem, i els ajuntaments estan gastant-se uns diners que vosaltres no els esteu donant. En concret, els esteu pagant 4 milions d'euros quan els hauríeu de pagar al voltant de 24 milions d'euros. Diuen, no, no, no és cert, donem el que els hi pertoca. Molt bé. De lo que sí tenim constància és de que dos dies després d'aquesta reunió, Ecoembe, per registre d'entrada, entra un document en el que ens diu: tenim un pla que és boníssim, que ja el vam presentar per setembre, del qual nosaltres no tenim constància, que és molt bo, que ve a doblar els resultats de reciclatge, que dius, sí, doblar el 74,8% és complicat, no li pareix a vostè, senyora diputada? Sí, sí, bueno, no, no, doblar els resultats, i si vol li podré ensenyar el document, vull dir, del seu document que vostè parla del setembre jo no tinc constància, d'este sí que tinc constància i li puc fer arribar quan vulgui. El doble del que donen, si donen el 74,8%, em pot explicar vostè quin és el percentatge? No serà que tenim raó nosaltres i donen un 25? Perquè el 25 sí que es pot doblar. I diuen, i és curiós que també que esperen a tenir la reunió amb nosaltres, i diuen, i els ajuntaments, gràcies a este pla, els hi poden fer una aportació afegida de 17 milions d'euros. Que dius, primera qüestió, per què no es dona abans? Per què hem d'esperar 20 anys, 18 anys, 16 anys, perdó, per què hem d'esperar 16 anys a donar els propis ajuntaments? On han anat durant 18 anys? Durant 16, 18 anys, on han anat durant tots aquests anys, aquests diners? Perquè si estaven, és evident que se'ls podien haver donat als ajuntaments. Perquè, en tot cas, de lo que es tracta és de que 17 més 4, que és el que nosaltres diem, que els donen als ajuntaments, suma 21. I nosaltres el que vam dir és que als ajuntaments els pertoca al voltant de 24. 21 no li pareix una xifra prou pareguda a 24? No serà que en això també tenim raó nosaltres? Aquesta és la situació. El decret llei ve a intentar pal·liar no el dèficit, sinó el drama que en qüestió de residus han deixat vostès en la Vega Baja. I com que no hi ha manera d'aclarir allò, és possible que de la mà dels consorcis, de la mà dels consorcis que estan patint tot el desgavell que vostès van deixar allí, gràcies a que feien la vista gorda d'empresaris que soterraven tones i tones i tones i tones de fem, que al mateix temps pagaven les seues campanyes electorals, era Orihuela, per exemple, i tot això està judicialitzat, per culpa d'això nosaltres hem de prendre mesures, i l'alcalde Pineda ho sap més bé que jo perquè ho pateix en les seues pròpies cans, gràcies a això nosaltres hem de posar en marxa un decret llei. Però queda clar que és per compensar la seva gestió no erràtica, jo diria que alguna cosa més, però no la vaig a dir. Però no té res que veure amb l'SDDR.